L'experiència viscuda aquests anys, assumint la responsabilitat de Balda, m'ha fet enriquir com a persona molt d'aspectes que desconeixies del que és l'administració, conèixer molt més a fons el que són els serveis públics, conèixer les entitats del municipi, lo important que són per dinamitzar, per poder mantenir viu, en caliu, el que és el municipi. Una vegada tenir que prendre una decisió de tornar a presentar la candidatura per les properes eleccions, no ha estat una tasca fàcil ni precipitada, perquè gràcies a aquesta experiència viscuda un sap allà on torna a comprometre-se i entenc que 4 anys no dona per fer el projecte global que un tenia ganes de desenvolupar, i per això i la motivació que me donen els meus companys i les mostres d'afecte i interès que hi ha per part dels ciutadans del Castell m'han fet prendre aquesta decisió positiva de voler encapçalar una altra vegada la llista del Partit Popular, i entenc que els resultats que han anat fent amb aquests 3 anys llargs de gestió també serà un gran aval per poder tenir la confiança dels veïns del Castell.